El conseller de Treball, Afers Socials i Família de la Generalitat de Catalunya va visitar les obres de l'alberg del Pic de l'Àliga a la Vall de Núria. El Homrani ha assegurat que és una infraestructura clau per al desenvolupament del territori i per a la preservació del medi ambient. Estem apostant per la sostenibilitat, estem apostant per la generació d'energia sostenible. Amb la inversió que fem en geotèrmia aquí a l'alberg estalviarem 35.000 litres de gasoil a l'any. A més, les obres permetran l'accés a l'alberg del Pic de l'Àliga a persones que fins ara no hi podien accedir. Teníem un alberg preparat perquè sigui accessible, però teníem un problema, que el que no estava preparat per ser accessible era el transport que arribava. El que fem és solucionar aquest problema. L'alberg és accessible, ara fem que els mitjans de transport per arribar siguin accessibles i poder garantir de que no hi ha cap discriminació ni cap desigualtat per a una persona amb discapacitat. Durant les obres d'adaptació s'estan gravant tots els procediments per tal de poder explicar tots els canvis en pro d'una millor ecologia. Tot aquest procés d'aposta per la geotèrmia en aquest alberg, el que estem és documentant-lo. Per què? Perquè després les famílies, les escoles, els grups d'esplais i d'escoltes que puguin visitar-ho puguin conèixer què s'ha fet, per què s'ha fet i quin valor té. En un moment en el que una de les principals preocupacions que hem de tenir com a societat és la petjada de carboni i és la sostenibilitat mediambiental, també pensem que és un bon exemple per poder-ho explicar. Altres espais que es volen portar a terme a l'alberg són un centre d'interpretació de Núria, un mirador i un espai interactiu perquè el visitant pugui conèixer millor l'entorn.